L'habitatge és un dret social que preocupa i que forma part de l'estructura de la nostra societat. I per això els ens locals hem de poder aprofitar totes les oportunitats que ens deparen, i més en aquests moments on el Departament de Dret Social, la Generalitat de Catalunya, ha ficat en marxa aquestes diferents convocatòries a través també dels fons europeus, els Next Generation, per a la rehabilitació de l'habitatge social, que ens ha de permetre no només l'adquisició, l'entrada, l'accés a l'habitatge d'aquelles persones que així ho necessiten, sinó també, a més, poder reduir i minimitzar l'impacte de la diferenciació entre el món urbà i el món rural. Avui, amb aquesta jornada, presidida per la pròpia consellera de Drets Socials, l'honorable Violant Cervera, hem volgut també exposar les eines, els recursos que des de l'Associació Catalana de Municipis fiquem a l'abast dels nostres ajuntaments i dels nostres ens locals per tirar endavant amb major celeritat i facilitats administratives el que seria la rehabilitació d'habitatges. Per això ficarem a l'abast dels ajuntaments diferents acords marc en el que faria referència a la facilitació de les llicències urbanístiques o també en la redacció de projectes d'obres de rehabilitació. En els propers mesos, acompanyant aquests ajuntaments que volen ser capdavanters i que també volen acabar tenint la possibilitat i l'impacte positiu de lo que representen aquests ajuts amb l'habitatge social.